L'Ajuntament de Gironella treballa amb data del 21 de març per la Fira de Sant Josep per poder obrir al públic la nova biblioteca del municipi que encara la recta final de la seva construcció. Avui l'alcalde David Font ha ensenyat als mitjans de comunicació com serà aquest equipament de gairebé 1.000 metres quadrats, que acabarà amb una vella reivindicació del municipi que fins ara utilitzava un local per dur a terme les tasques de biblioteca pública, que ara oferia 13.000 documents. Amb la nova biblioteca s'arribarà als 25.000 documents que estaran a disposició del públic, així com les noves sales per a infants, adults, informàtica, sala d'actes per a treballs en grup i tallers. Per Font es tracta d'un equipament pensat perquè tothom es trobi a gust i aquest sigui un punt neuràlgic de Gironella en relació a la cultura. Esperem que la funcionalitat d'aquest equipament vagi més enllà d'una simple biblioteca de les actuals, sinó que passi a ser un dels punts, o si no el punt amb més cultura de Gironella. I per tant que sigui el punt neuràlgic on la gent tingui identificat que quan es parla de cultura a Gironella es parla d'aquest equipament a l'hora de posar-la a la pràctica. L'edifici de la nova biblioteca de Gironella té un cost de 1.465.000 euros aproximadament i es fa possible gràcies a una subvenció de la Diputació de Barcelona dins del pla d'inversions de 765.000 euros i una aportació de l'Ajuntament de 700.000 euros aproximadament. Això és possible gràcies al bon estat de les finances municipals. Ho ha estat durant molts anys. Una de les reclamacions més grans que hi havia per part dels ciutadans, el fet de poder disposar d'una biblioteca en bones condicions, una biblioteca en condicions vinculada a la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona. Jo crec que finalment s'ha aconseguit, crec que era un dels punts, jo crec, que tots els partits polítics estàvem d'acord que s'havia de tirar endavant. Segurament l'època de les subvencions no ens ha acompanyat, i això és així, però també la situació més sanejada, diguéssim, de l'Ajuntament i haver fet una bona política econòmica durant aquest temps ens ha permès disposar dels recursos que, si no ens arribaven a través de subvencions, els tinguéssim propis i tirar endavant aquesta infraestructura, que jo crec que serà de les més utilitzades en el futur aquí al municipi. Una vegada acabades les obres, es farà la inversió a l'interior per dotar-la de divers material. Aquest cost ja s'inclou en el preu total de la biblioteca. Aquesta se situa en un lloc ideal, just a tocar de l'Institut Pere Fondevila i del Casal de Gent Gran. Amb aquest equipament, i en menys d'un any, el Berguedà haurà inaugurat dues biblioteques. La primera va obrir abans d'acabar l'any a Porreig i pel març Gironella obrirà el segon equipament d'aquestes característiques.